Hola, des d'Alerta Solidària anem a treballar en aquesta càpsula què entenem per repressió política i quin és el paper que té Alerta Solidària per fer-li front a la mateixa. Bé, partint d'un concepte general, entenem la repressió política com el procés mitjançant el qual les autoritats castiguen les actuacions polítiques dutes a terme per la ciutadania en l'exercici dels seus drets i llibertats. Moltes vegades aquest càstig ve acompanyat per l'ús de la força i la violència amb la finalitat d'instaurar por i temor en la ciutadania i restringir i reprimir l'exercici de les seues llibertats. Als Països Catalans, la repressió política la podem veure com una mostra de les conseqüències de les lluites portades a terme arreu del territori i la resposta que han donat els moviments populars per fer front a les conseqüències que va comportar la darrera crisi econòmica. Respostes traduïdes com vagues generals, plataformes en defensa de l'habitatge, la primavera valenciana, lluites veïnals en defensa del territori. Des d'aleshores hem vist com s'han anat transformant i perpetuant les eines del rearmament del sistema capitalista i patriarcal per mantenir les relacions de poder, a través de la llei Mordassa, la reforma del Codi Penal, les conseqüències del turisme de masses, les reformes educatives, fets on la repressió ha estat present en tot moment. Per exemple, dins de les reformes educatives podríem fer menció al cas de les 27 i més o les sancions econòmiques imposades per ocupar la Conselleria d'Educació a Palma. Tot aquest entramat ha comportat un retrocés general dels drets fonamentals. Així, per exemple, en relació a la llibertat d'expressió podem parlar sobre podem mencionar tots els procediments que s'han obert contra rapers, tuiters, en la llibertat de manifestació, totes les sancions administratives imposades contra el moviment feminista, totes les agressions policials, la impunitat, la manipulació i els muntatges policials, com ara l'operació Judes contra CDRs. I tot això explicat en què aquestes eines repressives, la majoria d'elles es van crear i es van instaurar durant la legislatura del PP i que a pesar d'haver hagut un canvi de govern, l'actual govern format per la coalició del PSOE amb Unides Podem continua aplicant-les sense cap mena de complexe, malgrat haver-se compromès a derogar-les. En tot aquest context hem d'assenyalar la ràtzia repressiva desencadenada pel procés sobiranista d'independència del Principat i les grans conseqüències que ha comportat la mateixa, on s'han utilitzat tots els poders de l'Estat per minimitzar, criminalitzar i desacreditar la voluntat de tota una part del poble per decidir democràticament el seu futur. A hores d'ara continua vigent i patim tota aquesta campanya repressiva que ha sigut aplaudida i celebrada per bona part del capitalisme espanyol i català i tolerada de manera covarda per bona part de l'autonominada esquerra espanyola. En temps presents, en clau d'actualitat, l'escenari generat per la pandèmia del coronavirus ha fet créixer la recentralització a nivell de decisions polítiques i on s'ha evidenciat un interès per deixar clar quin és el poder de l'Estat i quins són els veritables poders fàctics que hi són darrere. Així, l'estat d'alarma decretat el passat 14 de març va centralitzar en 4 autoritats competents el funcionament de tot l'Estat per controlar la crisi derivada de la Covid-19. Aquestes 4 autoritats van ser el Ministeri de Defensa, el Ministeri d'Interior, el Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana i el Ministeri de Sanitat. D'aquesta manera hem vist com davant d'una crisi que ha aturat la vida en totes les seues vessants, la prioritat principal de l'Estat ha sigut mantenir el control de l'espai i el territori. Per tant, més enllà de la qüestió sanitària, no s'ha treballat des del moment zero, des del moment inicial, qüestions bàsiques per a la vida, com serien ara l'alimentació, l'habitatge, el treball, sinó que s'han destinat la majoria dels esforços en la defensa de la seguretat ciutadana i de l'espai públic. I això ho hem pogut veure en totes les rodes de premsa on apareixien autoritats uniformades manifestant la seva idea d'autoritat, jerarquia, control, utilitzant un llenguatge bèl·lic i fent una lectura gest tranquil·litzadora del que seran o cap a on aniran les futures mobilitzacions. Tot plegat s'ha demostrat una vegada més quin és l'interès prioritari de l'Estat, és a dir, la qüestió repressiva, autoritària, de jerarquia i de poder de l'Estat, donant a entendre que vivim en un estat imperat per la llei i el poder i que ens fa qüestionar si realment estem vivint en un estat social i democràtic de dret. Aleshores es podem preguntar, quin sentit té protegir l'ordre públic si aquest no protegeix ni cuida les persones?
Alerta Solidària, com l'organització antirepressiva de l'esquerra independentista, durant el sistema de desconfinament comprès des de l'1 de maig fins al 30 de juny, hem recollit una sèrie de dades en relació amb la repressió exercida per les autoritats contra les persones. Així troben que hi ha hagut 6 persones detingudes, 136 persones identificades, una càrrega policial contra les veïnes del Poble Sec a Barcelona i una manifestació prohibida a Baix. No obstant, també cal reconèixer i aplaudir la resiliència i resistència que resideix en la ciutadania per fer-li front a la repressió política. Doncs quan encara estem patint les conseqüències d'anteriors vagues del procés de muntes contra el moviment feminista, la resposta de la ciutadania ha sigut i és proporcional a la repressió exercida. El camí marcat en anteriors moments històrics com ara la primavera valenciana, l'1 d'octubre, vagues generals, el 8 de març, entre altres, ens ha de servir per a crear cada vegada més moviment. Doncs ens hem de formar constantment, no hem de deixar sola mai a cap represaliada. Doncs si es toquen a una, es toquen a totes. Hem de mobilitzar-nos de forma activa, col·lectiva i donant una resposta ràpida, així com denunciant i desemmascarant tot l'abús de poder que fa el sistema capitalista i patriarcal en format de llei exercit contra les nostres vides, és a dir, sobre la terra on sembrem les llavors. Per això cal reivindicar el paper que ha tingut Alerta Solidària al si de la societat, aportant formació i assessorament a la militància i gestionant la coordinació de recursos jurídics per assistir a totes les persones represaliades per causes polítiques, mantenint una activitat constant arreu dels països catalans de formació interna al si del moviment feminista i estenent la vessant d'assistència jurídica fins a causes molt diverses, allà on la militància o les organitzacions de l'esquerra independentista mantenen fronts de lluita. Feminisme, anticapitalisme, antifeixisme, ecologisme, dret a l'habitatge. A més, participant en espais de coordinació nacional i estatals en la denúncia de la tortura i abús de poder i mantenint relacions internacionals amb altres organitzacions homòlogues de nacions sense estat. Alerta Solidària ha crescut molt en els últims anys i això ha sigut gràcies a la solidaritat de tots els col·lectius i persones que han format part d'aquestes lluites. La repressió sempre és un signe de moviment, de batalla, d'inconformisme. Quan no hi ha repressió és quan ens hem de preocupar realment. Doncs alguna cosa està passant i nosaltres no ens estem adonant. Doncs estem deixant que les injustícies s'apoderen de les nostres vides. No hem d'esperar a que ens toqui a nosaltres. Moltes lluites estan en marxa i estan obertes. Són nostres, són de totes.